nit es convidem a acompanyar-nos en els pròxims minuts en la segona edició del programa polític Novelda amb Valentia, que ens proposa Compromís per Novelda per analitzar esta legislatura que en pocs mesos finalitzarà. Per això tenim avui a Vicent López, a Sílvia Anna i a Carles Sala, regidors i portaveus Sílvia Anna d'aquest grup municipal a l'Ajuntament de Novelda de Compromís per Novelda. Anem a parlar en este programa d'economia i per això anem a començar amb Carles Sala. Jo vull dir a Carles que en comentari, vostès han parlat en moltes ocasions al llarg d'esta legislatura que l'equip de govern diu veritats a mitges. Quines són aquestes veritats a mitges i com van a començar a donar-se compte vostès que aquestes veritats que contava l'equip de govern no eren tan veritats com pensaven? Sí, bueno, veritats a mitges o mentires a mitges també podríem dir, no? Jo crec que van començar des del principi i fins i tot des d'abans d'arribar al poder, no? Ja en la campanya electoral UPyD, el senyor Esteve, utilitzava com a eslògan que Novelda pagava l'IBI més car d'Espanya, deia. Bé, això està agafat amb pinces. Si ens fixem en el tipus, sí que és veritat que per a les característiques de Novelda teníem el tipus màxim, però si compares amb altres pobles, per exemple, l'IBI que es paga en proporció a la ciutadania o el que s'ingressa, no era cert. Hi ha municipis on aquest impost pot ser superior. Bé, en qualsevol cas, era un eslògan de campanya. El que no tindria sentit després és que una vegada arriben al poder, en 2015, el senyor Esteve estava al càrrec de l'àrea econòmica i es fa una maniobra amb l'IBI que consistia en baixar el tipus de l'IBI, de l'impost, i al mateix temps pujar el valor de les vivendes, que són les que paguen aquest impost. Ahir no sabem si per error o a consciència va haver un desfase i aquesta pujada d'un 10% va ser en l'altre cas del 9% i això va donar, un poc menys del 9%, no? I això va donar una diferència que una casa, per exemple, per a posar un exemple típic, una casa de 40.000 euros, en 2015 va pagar un rebut de l'IBI de 492 euros i en 2016, ja amb el senyor Esteve portant l'àrea econòmica, aquesta mateixa vivenda que pagava 492 euros, l'any següent pagava 500 euros. Hi ha un increment exactament és el 1,65%, quasi un 2%, en l'impost, i al final això és el que la gent paga. Aquest fet nosaltres ho vam estar dient mesos i no aconseguíem que l'equip de govern reconeguera que hi havia hagut aquesta desfase, aquesta diferència respecte a un rebut i l'altre. Al final es va costar moltíssim, mesos i moltes preguntes per a que reconegueren aquest fet, però al final les coses, vull dir, quan passa l'any i li arriba al ciutadà el rebut de l'IBI, veu que este any són 500 euros i si no se'n recorda pot anar a buscar el de l'any passat o els moviments bancaris i veu que són 492. Efectivament, hi havia una pujada de quasi un 2%. No tindria massa sentit quan s'està defensant que pagàvem l'impost més car i quan, de fet, un dels punts del programa electoral era congelar impostos, aquesta pujada de vora el 2%, que al final és una pujada, i a més no admetre-la, perquè si vols fer-la i se justifica, doncs bé, se fa, però en aquest cas és que no la van admetre, no van admetre que havia pujat i al final la gent va comprovar que sí que havia pujat. Esta maniobra de pujar l'impost i de pujar, el valor catastral de les vivendes i baixar el tipus, la van fer també en 2017 per als impostos de 2017 i el 2018, els 2 anys següents. Al final, en esta legislatura, una vivenda que podia tindre un valor catastral en 2015 de 40.000 euros, ara estaria valorada en quasi 50.000 euros. Això ha suposat un increment en el valor de la vivenda, no en el valor de la vivenda real, efectes de mercat, no és que la gent tingui ara vivendes que estan millor valorades, sinó en el valor de la vivenda a l'hora de pagar impostos, d'un 24%. Això en què afecta al ciutadà? Des de l'equip de govern sempre s'ha venut que no afecta en res perquè l'impost és el mateix, excepte aquest primer any que sí que finalment va pujar. El fet és que sí que hi ha altres impostos que també utilitzen per a calcular els impostos el valor cadastral. Per exemple, la plusvàlua. Quan tu vens una casa, depenent dels anys que has tingut aquesta casa o aquesta propietat i depenent del seu valor cadastral, pagues un impost. Això vol dir que si amb el valor cadastral de 2015 es pagarien quan tu vens la casa, per exemple, 1.000 euros, ara mateix pagaries 1.235 euros. Hi ha un increment important. Un altre exemple, per exemple, en les beques, quan un estudiant demana una beca, hi ha també
Bé, la vivenda habitual no es compta, però si tens una segona vivenda, perquè tens uns terrenys o una casa de camp o una casa, potser una casa que has heretat entre la família i tens una part d'aquesta casa, això sí que compta com a patrimoni i sí que pot fer-te que segons el valor d'aquesta segona propietat pugues quedar exclòs de la beca, no te donen la beca per aquest motiu. I clar, estem parlant que han incrementat un 25%, podria donar-se el cas que estudiants que fins ara podrien demanar aquestes beques i se les rebien, ara per aquest increment de l'impost es quedem fora de l'umbral de la beca, dels requisits, i ja no reben aquests diners. Aleshores, jo crec que quan se fan les coses s'han d'explicar, tant si són bones com si són roïnes, i en aquest cas l'equip de govern no ha volgut explicar totes les conseqüències que han tingut. Una cosa que hem de tenir en compte, perquè és de veres que moltes vegades aquestes herències ens porten més problemes que altres coses, perquè porten més despeses que beneficis, i com dies tenim una propietat més, que el que es fa és tindre despeses, però després fa que no ens donen la beca, per exemple. Sílvia, l'IBI era una de les coses que és de veres que des del primer moment en els plenaris s'heu dit heu pujat l'IBI perquè heu fet això i heu fet l'altre, però en altres impostos també hem tingut problemes els novelders per l'acció i la gestió de l'equip de govern en aquesta legislatura? Pues sí, bona nit primer que tot. Sí, queda un poc lluny perquè va ser al principi de la legislatura, però són coses que han passat aquesta legislatura. S'han augmentat 2 voltes les tasses, els impostos, les tasses, i la primera vegada van pujar 20 tasses. És a dir, no estem parlant de qualsevol cosa. Van pujar la tassa per expedició de documents administratius, la tassa per serveis de cementeri, la tassa per els casaments civils, la tassa del conservatori de dansa, del conservatori de música, i clavem un poc, altra volta de nou, les obsessions recaptatòries i altres tipus d'obsessions que té el senyor Esteve. Després va pujar també inclús el preu públic de l'escola infantil, i al final, com a mitjana, totes aquestes tasses que van pujar van ser de vora un 9%, i en l'anterior legislatura, quan manava el Partit Popular, vam veure alguna pujada de tasses que rondava el 3%, i UPyD i s'hi ha defensant a les famílies de Novelda, el benestar de les famílies per aquestes pujades, però després sembla ser que aquestes pujades, aquestes 20 tasses que van pujar vora un 9%, ja no eren algo raonable. Però bé, de totes les tasses que van pujar sí que m'agradaria centrar-me en 3, que jo crec que són importants, 3 pujades importants. La primera pujada va ser la tassa de recollida, tractament i eliminació de residus, la tassa de la brossa. Es va equiparar la tassa que es pagava a les hortes en la tassa que es pagava en la resta de la ciutat, i les persones que viuen en l'horta o les persones que tenen una segona vivenda en l'horta van veure un increment del 100%, és a dir, és una barbaritat. És una barbaritat tenint en compte, a més, que no van veure cap millora. O sigui, que al final els ciutadans van haver de pagar més, però no van rebre res a canvi. Després, una altra tassa que va pujar, en la que nosaltres vam ser crítics, també va ser la tassa d'ocupació per cadires i taules d'espai públic, la tassa de les terrasses per a bars, per a restauració. Nosaltres entenem que dinamitzar l'activitat econòmica d'un poble o d'un sector, en aquest cas, passa tal volta per bonificar aquest tipus de tasses, no per intentar pujar-les per a dificultar. Nosaltres entenem que s'ha de facilitar en compte de dificultar més les coses. Al final, algunes terrasses van haver de tancar, perquè era insostenible, perquè al final el que s'estava fent era una miqueta més de pressió fiscal al ciutadà, una miqueta més, i al final n'hi ha ciutadans, n'hi ha empreses, n'hi ha persones que no van poder portar-ho avant. Després, la tercera tassa que va pujar, que nosaltres també vam ser crítics, va ser la tassa per materials de construcció, també a espais públics i demés. Nosaltres era una cosa que portaven en el programa electoral fer tot el contrari. És a dir, n'hi ha un sector que és el sector de la construcció, n'hi ha moltes empreses a Novelda, xicotetes, mitjanes empreses de construcció,
un sector, com dic, que durant molts anys s'ha vist molt afectat per la crisi. Entonces, nosaltres pensàvem que bonificant, o inclús no pujant la tassa, com a mínim, es podria una miqueta ajudar a que ciutadans poguérem fer reformes en les seues cases i demés i dinamitzar un poc el sector de la construcció. Doncs bé, el que es va fer va ser tot el contrari, pujar aquesta tassa. Què passa? Que després veiem que es prenen altres tipus de decisions, com són l'eliminació de l'IBI a les empreses que venen de fora a instal·lar-se en Novelda, la tassa Hiperver, que nosaltres li diguem així, perquè al final l'única empresa que s'ha beneficiat ha sigut Hiperver. Al final li estem donant unes facilitats a empreses que venen de fora que està molt bé, però el resultat és que tenim una empresa que s'ha beneficiat, però no estem pensant en les xicotetes empreses o en l'empresari de Novelda, en aquest tema com pot ser la construcció, que podria estar també beneficiant-se d'altres coses. És un poc, al final, les prioritats que té un partit o un equip de govern. Com dic, nosaltres proposaven en el nostre programa tot el contrari. Aquest tema de bonificar tasses, o en aquest cas que parlava de la tassa Hiperver, nosaltres creiem que l'equip de govern, o en concret qui ha portat Hisenda, ara el senyor Moreno, anteriorment com a cap el senyor Esteve, no té molt clar el sentit de bonificar, per a què serveix això. Ho vam veure també com van bonificar per a majors de 65 anys el rebut de la brossa. Nosaltres entenem que quan es fa una mesura així és per a que arribi a la major part de la ciutadania, perquè si es fa és perquè es vol beneficiar d'alguna forma. Va ser una mesura que no es va comunicar pràcticament, que no va estar ben comunicada. I prova d'això és que, passat un any, nosaltres vam preguntar que molta gent, molts ciutadans, s'havien beneficiat d'aquesta bonificació i se'ns va contestar que 8 persones. És a dir, ens sembla una xifra ridícula per a Novelda, que només estiguen beneficiant 8 persones. Què pensava fer l'equip de govern després de tenir aquests resultats? Vam preguntar nosaltres. Res. I així n'ha quedat. O sigui, el sentit de bonificar alguna cosa és per a que la ciutadania s'aprofite d'això, no per a fer-ho i fer-ho en la boca xicoteta i si no s'entera ningú millor i això que ens estalviem. Vicent, quan tenim eleccions municipals a l'Ajuntament de Novelda per elegir aquells que van durant els pròxims 4 anys a dir el que va fer-se a la nostra població, els partits polítics poseu una sèrie d'idees bàsiques per on vulgueu que vagi la nostra població. Vostès, per descomptat, tenien aquestes idees bàsiques en el seu programa electoral, però després arriba a l'Ajuntament un partit polític diferent i se compliquen les coses que vostès volíeu fer o el camí que volíeu que Novelda triara per a continuar endavant. Quines són aquestes coses que portàveu en el vostre programa electoral i que ha sigut impossible per tots els llocs el poder complir-les? Bé, han hagut bastants, però també hem de dir que teníem moltes comunes amb la resta de partits. Per exemple, teníem tant amb PSOE, UPyD, i crec que també PP, era la creació d'un espai coworking a Novelda. Clar, perquè se suposa que tots volen treballar per Novelda i portar-la endavant i que cada vegada siga millor la vida dels novelders. Per això coincideixen molts punts en aquests programes electorals, però després no se poden complir alguns. Sí, evidentment. A veure, en el programa electoral fem una anàlisi de les mancances, de les faltes que té Novelda, en aquest cas, i veiem el que dic, punts, i en molts casos ja t'he dit que són els mateixos punts, perquè evidentment són coses, moltes coses són òbvies, hi ha altres que no se farien de la mateixa manera. I el que estava dient de l'espai coworking, que és un espai molt bé, moltes ciutats estan fent, és el que podríem anomenar també un viver d'empreses, és un lloc on poder crear, més que crear, desenvolupar la teva idea i entrar en contacte amb altra gent emprenedora que està en la mateixa situació que tu. Vam veure que en gener de 2017
vam veure una notícia que ens va alegrar molt, perquè ja t'he dit, la tenim nosaltres també en el programa, que era que anava a rehabilitar-se la part de l'antiga camp, els pisos que té l'Ajuntament de Novelda en propietat, per a crear aquest espai coworking. Vam veure això, que l'alcalde, Armando, es va reunir amb una sèrie de novelders que ja estaven treballant en altres coworkings de la comarca, d'Elda, per exemple, per a agafar idees i per a posar en marxa aquest projecte. Bé, ens trobem 2 anys després, ens trobem en gener de 2019, i d'aquella notícia no sabem res. Es va quedar això, en una foto, en un titular, i no s'ha avançat. És una de les pegues que hem trobat en aquest equip de govern, que és molt de posar la idea de la foto, però després de la foto de la seva proposta electoral, però després no se desenvolupa, no se porta a terme. I hem perdut tots aquests anys en moltes coses com aquesta que t'acabo de dir. Estem parlant de diners. Economia al final són diners i l'Ajuntament de Novelda, se mos ha dit moltes vegades, tots ho sabem, està molt malament. Està molt malament, ara pareix que vaig un poquet millor, però la legislatura aquesta la van a començar molt malament. I se necessiten en un ajuntament, encara que estiga bé, si està mal encara més, diners d'altres administracions que vinguen a la nostra població. Hi ha subvencions per a moltes coses, se demanen subvencions, a voltes no se demanen. Vostès han criticat en diverses ocasions, Sílvia, que l'Ajuntament de Novelda ha perdut diverses subvencions que ens hagueren vengut molt bé per a continuar avançant. I a més també vull que em parlara d'aquestes subvencions perdudes, però també dels diners que ha rebut l'Ajuntament de Novelda d'altres administracions superiors, que han sigut algunes. Sí, efectivament, el que comentaves, s'han deixat perdre moltíssimes subvencions i ho hem criticat moltes vegades. Però, a més, m'agradaria quedar-me en dos fets concrets per entendre un poc quina ha sigut la manera de governar d'aquest equip de govern, en 2 exemples. Primer, en el fons de cooperació, que són uns diners que venen de la Generalitat, que van arribar en el 2017, van arribar en el 2018 i segurament arribaran en el 2019, no? Aquesta és la intenció. Bé, la Generalitat el que fa en aquests diners és, entenent que la situació dels ajuntaments de molts pobles pugui ser més complicada i siga difícil invertir, fer inversions, dona una subvenció no finalista per a que els ajuntaments la utilitzen en el que vulguin, en fer qualsevol cosa, qualsevol millora. En altres pobles s'ha utilitzat aquests diners per a millorar serveis, per a fer moltíssimes coses. Nosaltres, per exemple, posàvem com a idea el centre de dia. Bé, aquesta suma de diners que van ser en el 2017 218.000 euros i 218.000 euros més en el 2018, es va decidir que anaren íntegrament a pagar als bancs. Nosaltres entenem que s'ha de ser cautelós en el tema del deute, però precisament una injecció de diners que ve per a que un ajuntament pugui fer altres coses quan no pot fer-les i les pugui invertir en millorar, no entenem com tot el 100% es va dedicar a pagar als bancs per davant de les persones. És a dir, d'aixòs 440.000 euros en total que la Generalitat va donar per a millorar Novelda, els novelders i novelderes no han vist res, ninguna millora. I ha sigut una oportunitat perduda molt, molt interessant, perquè poques vegades arriben diners que no siga una subvenció finalista, que la tinguis que destinar per a alguna cosa concreta. Perquè això és el problema de les subvencions. Exacte. Les subvencions són per a una cosa i encara que necessites més una altra, tens que gastar-la en aquesta cosa. Esta no era així. No, esta era per a fer qualsevol projecte. I va ser una verdadera llàstima que no s'aprofitarà això quan hi ha tantes mancances en Novelda. Això no es va explicar bé a Ciutadans tampoc. I després sí que vull quedar-me en un altre fet positiu, i és que, per tots és sabut, perquè ho hem dit moltíssimes vegades i, a més, així tenen els mitjans de comunicació, que la Diputació s'ha passat molts anys repartint els diners a dit. La Diputació ha primat els amiguismes d'uns pobles, els menys amiguismes d'uns altres pobles, i això ha fet que un poble o altre rebera més o menys diners.
Bé, doncs en esta legislatura, gràcies al treball de Compromís a la Diputació, per primera vegada s'han repartit els diners amb criteris objectius. És a dir, gràcies a això, Novelda ha rebut de la Diputació 100.000 euros més del que estava rebent de normal. Això no s'ha explicat a Ciutadans i no ho entenem perquè el senyor Esteve ha sigut molt crític sempre en les diputacions. Nosaltres també ho som i ho hem sigut, però quan hem estat dins hem intentat millorar les coses des de dins. El senyor Esteve ha sigut molt crític en les diputacions i ara sembla ser que com està al costat del Partit Popular, les diputacions són bones en aquesta facilitat que té ell de fer bons i fer roïns depenent de qui li puga interessar. I no ho ha explicat tampoc això a Ciutadans. I són dues injeccions de diners molt interessants per a Novelda que no han arribat a Ciutadans. És de veres que la Diputació este any ens ha donat moltes coses per a fer. Per exemple, les obres que tenim en l'Avinguda de la Constitució són a través d'una subvenció de Diputació, meitat de Diputació, meitat l'Ajuntament. S'ha notat aquesta injecció de diners de la Diputació a la nostra població. Anem a continuar parlant d'economia i de termes, Carles, que no comprenem, ciutadans de peu, com és, per exemple, el rigor pressupostari. Què és això del rigor pressupostari del que tant parla l'equip de govern? Fa molt poquet ho sentíem al regidor de Recursos Econòmics parlant del balanç que feia del deute en aquesta legislatura. Sí, ho deia el senyor Moreno fa unes setmanes. Jo crec que parlar de rigor pressupostari quan tens una desviació de 2 milions d'euros, que suposa més d'un 10% del pressupost, això no és rigor pressupostari, no es pot vendre com a rigor pressupostari. Rigor pressupostari seria haver calculat i haver explicat bé a la ciutadania quins són els ingressos que vas a tindre i dir la meva prioritat és pagar als bancs únicament i no vaig a fer res més que pagar als bancs. I aleshores en el pressupost se pot ficar reduir deute, tants diners. I això se plasma en el pressupost i es podria dir que tens rigor pressupostari quan se complixen les coses aproximadament. Sempre hi ha desviacions, se van ajustant amb les modificacions de crèdit, però parlar de rigor pressupostari quan tens una desviació que no havies... No és que no havies previst, perquè sí que l'havíem prevista, ho sabíem tots, nosaltres ho vam dir en el plenari dels pressupostos. El que passa és que no ho van plasmar en els papers. Moltes vegades diuen que les coses s'han de fer bé i després no ho fan, ells fan els papers com volen fer-los i fins i tot ocultant aquests ingressos que ja han parlat moltes voltes i ocultant que hi ha uns ingressos que ells destinaran a pagar als bancs, però no volen dir-ho. O sigui, prefereixen dir que no hi ha diners per a millorar serveis, que no hi ha diners per a fer determinades inversions que són molt necessàries i després fer com que, ai, mira, ens hem trobat aquests diners. Jo crec que això no és rigor pressupostari, això és simplement pagar als bancs per damunt de les necessitats de Novelda i no es tracta ja... Nosaltres mai hem dit que s'hagi de destinar tots els diners als bancs s'ha de pagar els préstecs i se pot avançar també aquests diners, però també se pot dividir una part per a millorar serveis i una altra part per a anar pagant els préstecs. Això no s'ha fet i no s'ha volgut explicar d'una manera correcta. Sílvia, ja hem parlat de que sí que ha hagut un augment de la pressió fiscal als ciutadans de Novelda. Sí, nosaltres creiem que sí i a més ho hem vist en molts exemples. Parlava abans la pujada del 100% de la tassa de la brossa de les Hortes, que és un exemple molt clar. I després un altre fet que s'ha produït fa poc, el que ens reconegueren que estava passant, en plenari el regidor de l'àrea d'urbanisme ens va reconèixer que s'estaven posant denúncies en l'àrea en urbanisme sense cap informe tècnic. I aquestes denúncies estan arribant a ciutadans quan ja estan en suma. És a dir, estan arribant denúncies a ciutadans que no saben per què els estan denunciant, que no tenen la possibilitat ni tan sols de poder reparar o poder negociar, directament pagar. Nosaltres entenem que això és apretar un poc als ciutadans, perquè no és normal, o sigui, no sembla normal que s'estiga denunciant sense cap informe tècnic i que el ciutadà no sàpiga per què. I a més, si a això li sumem lo complicat que arriba a ser anar i a través de la seu electrònica, que és com funciona ara tot el tema de queixes i de més, anar a través de la seu electrònica, que els ciutadans puguen saber què està passant o per què l'han denunciat, que és complicadíssim, doncs es queda el ciutadà al final en una situació
d'impotència, de no saber ni per què, de saber lo únic que ha de pagar. Que ha de pagar. Estem parlant de denúncies, Vicent, i jo vull que em comentara la seva opinió sobre per què aquestes denúncies i per què critiquen vostès, està dient ara mateix Sílvia, aquesta falta d'informació al ciutadà sobre aquestes denúncies. Quina conseqüència, quina finalitat té aquesta falta d'informació? Bé, ens hem trobat que en aquests 4 anys han augmentat les denúncies als ciutadans, però en canvi ens hem trobat també que la pràcticament nul·la, no hi ha inversió, sinó informació, perquè no fa falta fer grans campanyes, sinó rodes de premsa, informant de coses que possiblement per a molta gent són coses habituals, coses que no s'ha donat compte i que són denunciables. Evidentment, ha de tenir la gent informació del que està fent, està mal fet, i la possibilitat de corregir aquestes conductes. Si no passa això, el que estem veient clarament és que no es vol, diguem, remediar la mala conducta, sinó que el que ens dona a nosaltres la impressió és que el que es vol és, efectivament, recaptar més diners a costa del ciutadà. Entrem en l'última part d'este programa i jo vull ara fer-les a cadascú una pregunta molt rapideta per a acabar. Per exemple, Vicent, què no ha fet aquest equip de govern per a vostè? Aquest equip de govern ha fet una de les coses que no ha fet i que hauria d'haver fet, diguem que la principal, és que ens hem trobat en un equip de govern i en un alcalde que pràcticament no ha eixit de Novelda per a demanar ajuda, per a demanar subvencions, per a demanar diners, per a demanar inversions per al nostre poble. Que és una feina que tot alcalde de qualsevol poble ha de fer, i en aquest poble alcaldes de diferents colors de partits han fet sempre, i és el que ens hem trobat a faltar en aquesta legislatura. Anar a demanar, eixir de les nostres fronteres per a demanar per al poble. Carles, Compromís, si ha tingut una paraula clau en aquesta legislatura, ha sigut les obsessions de l'alcalde. Però quines són aquestes obsessions concretament? Això és molt breu, però et diré 3 obsessions. La primera, per exemple, seria l'obsessió recaptatòria, el fet de voler simplement recaptar més, de no millorar els serveis a la ciutadania, de buscar-se sempre excuses per a no fer-ho, i a més de fer-ho de manera molt poc transparent i no explicant les coses com són. La segona seria tot el treball que l'equip de govern, que el senyor alcalde i el seu grup han dedicat a fer treballs d'hemeroteca que no serveixen per a res i a ser oposició de l'oposició. Estem en 2019 i no es pot dedicar únicament a perdre temps fent treballs d'hemeroteca per a una resposta o per a una rèplica plenària. Han de treballar en un altre sentit, han de treballar en el dia a dia. El mirar arrere, que se diu tant els polítics. Anem a deixar de mirar arrere i anem a mirar cap endavant. I l'última, per acabar, seria el poc respecte o la falta de respecte i de tracte que ha tingut l'equip de govern amb els treballadors de l'Ajuntament, amb el funcionariat públic, que són els que estan en l'Ajuntament, que capdavall són els que fan que el treball vagi aixint, i nosaltres pensem, en unes declaracions molt recents, el senyor alcalde deia que ell no l'havien triat els treballadors de l'Ajuntament, que l'havien triat els ciutadans, sí, però ell també està en un Ajuntament on hi ha uns treballadors i ell també és el responsable d'aquests treballadors i ha de mirar també per ells, perquè a més molts d'ells són ciutadans de Novelda i també voten, també han pogut triar-lo, no? O no es pot anar contra els sindicats, anar dient que els sindicats són els que dirigeixen políticament l'Ajuntament o intentar criminalitzar-los, perquè al final els sindicats són una agrupació de treballadors que existeixen en totes les empreses i que únicament miren pels seus interessos i s'ha de negociar per arribar a acords entre una part i l'altra, però no criminalitzar-los ni anar contra ells. Sílvia, finalitzem amb vostè. Un fet que destacaria, un fet significatiu d'esta legislatura, parlant d'economia. Molt breu. És la primera vegada que a Novelda un equip de govern al complet cobra un salari. És la primera vegada que, en aquest cas, els 11 regidors que formen part de l'equip de govern estan cobrant un salari.
en això acabem. Cadascú després que faci les seues reflexions. Moltíssimes gràcies als regidors de Compromís una vegada més. Encara tornarem, perquè queden moltes coses que analitzar d'esta legislatura que estem ja acabant per arribar a aquest maig en les eleccions municipals. Moltíssimes gràcies. Ens veiem de nou en una nova ocasió.